El Consell Econòmic i Social de les Balears ha analitzat l'impacte de la pandèmia en l'economia balear fins a finals d'any i els resultats són molt desencoratjadors. Mireu, el CE assegura fins al desembre que ve una caiguda del producte interior brut de quasi el 24% i la destrucció d'un 26% dels llocs de feina. Es tractaria de la pèrdua de més de 130.000 llocs de treball només enguany i des que va començar la pandèmia. I com afecta aquesta crisi en els diferents sectors segons el CES? Idò, el més perjudicat seria l'hostaleria, amb una caiguda de l'activitat de quasi el 65%. Li seguirien les activitats artístiques i d'entreteniment, amb una afectació del 60%. En tercer lloc està el sector del transport, que cauria un 53%, i atenció també als sectors de la construcció i del comerç, en quarta i cinquena posició, amb una caiguda de la seva activitat d'un 29% i d'un de 9%, respectivament. Parlant de comerç, és cert que el sector turístic, ho acabem de veure, és qui perdria el nombre més gran de llocs de feina. Però atenció, perquè el CES també destaca que 66.000 llocs de feina relacionats amb les petites i les mitjanes empreses també podrien desaparèixer. Vull recalcar que totes aquestes dades, que són, com se poden comprovar, pessimistes, negatives, se poden refer si les mesures que s'han anunciat per part del govern central i per part del govern balear, auxiliades per els fons comunitaris, se fan efectives. Seria un error, al meu entendre, que aquesta crisi no ens ensenyés que el model de creixement té dificultats, té problemes. És un model que ha de continuar descansant amb el sector turístic, que és un sector tractor que ben segur que se recuperarà, esperem que en uns temps raonables, tot i que segurament s'haurà de pensar en redimensionar el sector i, per tant, impactar a la resta de branques productives.